en el món es calcula que hi ha uns 300.000 nens i nenes que treballen com a soldats i la majoria són en països africans, República del Congo, Sudan del Sud, Mali, República Centreafricana, però també n'hi ha a Afganistan i a Myanmar, a l'Àsia. I la situació realment és molt similar en uns nens que nosaltres, no? Hi ha casos, o sigui, sempre parlem de dos tipus de casos, els nens soldats que han estat reclutats per la força i els nens soldats que s'han allistat, entre cometes, voluntàriament, que són nens doncs, que tenen una situació econòmica i una situació de conflicte al voltant molt complicada i decideixen allistar-se a l'exèrcit, no? Sempre ho fan desconeixent realment quines són les conseqüències que tindrà allistar-se. Això és, és un dels factors que fa que siguin més fàcils de reclutar. I després les condicions en les que viuen no tenen res a veure amb les que els havien dit, no? Els hi prometen doncs, que tindran un recolzament, que se'ls donarà alimentació, que tindran més seguretat, i després el que viuen són unes situacions de pressió, de, bueno, evidentment de violència contínua, han d'atacar a vegades fins i tot a les seves pròpies famílies, ho fan de manera que així després no tenen on tornar, és una manera de mantenir-los a dintre de l'exèrcit, des de conseqüències físiques, o sigui, nens que doncs, per carregar els fusells tenen unes llagues aquí als braços terribles o diferents ferides de guerra que hagin pogut tenir, òbviament conseqüències psicològiques, pensem que són nens que han sigut obligats a matar i moltes vegades, com dèiem, a les seves famílies mateix, i això són coses que no s'oblida mai. Jo vaig veure el testimoni d'un noi que havia parlat amb un nen soldat i que explicava que aquell nen havia refet la seva vida després de molt de temps gràcies a una ONG, però que cada nit es despertava recordant el moment en què va matar el seu pare, no? Llavors això és una cosa que ja no té cura, diguéssim. Les nenes, les que tenen més sort, doncs, són obligades a cuinar i moltes vegades doncs, a fer de portejadores d'aliments, d'armes, de municions, però evidentment estan exposades a ser explotades sexualment, a ser utilitzades com a esclaves sexuals, amb tots els perills que això té, no només de malalties, sinó que a més doncs, embarassos en edats, embarassos quan les nenes són molt joves, després tenen les conseqüències doncs, de mort en el part de l'infant, de la mare. Evidentment, tot això clar, ho fan mentre estan a les guerrilles amb unes situacions d'higiene zero a l'hora del part, amb tots els riscos que això té, no? I els nostres projectes van enfocats, evidentment, el primer de tot, a treure els nens de les xarxes de captació de soldats, a treure els nens de l'exèrcit, per dir-ho en breu, i un cop hem tret els nens de l'exèrcit comença tot un procés de, per una banda, curar-los el que són les ferides físiques i emocionals i per una altra banda retornar-los a la vida normal donant-los educació. Pensem que aquests nens tot aquest temps que han estat a l'exèrcit òbviament no han tingut escolarització, donant-los una oportunitat de treballar, fent-los formació professional o donant-los unes terres i una formació com a agricultors perquè puguin tornar a treballar i després, i molt important, treballant amb la societat que els envolta, perquè pensem que són nens que han anat a atacar les seves famílies o les seves comunitats i les seves comunitats es veuen com persones violentes i com persones dolentes que no volen acceptar, no? Llavors és un procés per ells i és un procés per les comunitats de tornar-los a acceptar. La pràctica de l'utilització de nens i nenes com a soldat està prohibida pel dret internacional i tot i així hi ha molts països que encara els fan servir. Llavors el que estem demanant als governs és que compleixin aquestes lleis i aquests convenis que han signat conforme no utilitzaran els nens menors de 18 anys com a soldats i sobretot els menors de 15 anys i després que es castigui a tots aquells exèrcits que han fet servir els nens i nenes com a soldat. Amb motiu del dia 12 de febrer i per reforçar el treball que fem contra la utilització de nens com a soldats,
World Vision ha editat un vídeo de realitat virtual en què les persones podran sentir realment o trobar-se en una situació com la que es troben els nens que són utilitzats com a soldats. Creiem que és una manera molt bona de sensibilitzar la gent. Òbviament no tothom pot viatjar en aquests països i molt difícilment es trobaran en la situació d'aquests nens i en canvi amb una pel·lícula pot ser més fàcil. Per una banda és una eina de sensibilització i per una altra banda és una eina que ens ha de servir també per que els nens que han passat per aquesta situació o les famílies de nens que volen conèixer la realitat que han passat aquests nens la puguin fer servir per en un entorn segur viure un moment aquesta situació, posar-se no? en un moment en aquella situació i poder treballar tots els traumes que s'han derivat del seu pas per l'exèrcit. World Vision emmarca el treball contra la utilització dels nens com a soldats en la campanya Por una infancia sin violencia, que és una campanya en la que estem intentant reforçar el treball de protecció dels infants contra les formes més dures de violència contra ells, que són, evidentment, la utilització de nens com a soldat, pràctiques tradicionals com l'ablació que van contra els nens els drets de les nenes, el treball infantil, l'explotació sexual, el tràfic de persones, en aquest cas de nens i nenes. Llavors, la campanya Por una infància sin violència tracta tots aquests temes i ara estem demanant especial suport a la gent perquè s'uneixi a la nostra campanya.